camina amb la tranquil·litat de qui sap que ha complert els objectius. En una temporada singular i excepcional, el Sant Josep ha pujat a la Lliga Femenina 2 després de 4 anys sense presència balear a la categoria. L'equip sortirà, el club va cap endavant amb aquest projecte i hi ha molta il·lusió. I l'idea és aquesta, intentar no sofrir fins en el darrer moment, fer un equip el més competitiu que se pugui. El club ja ha confirmat a la Federació Espanyola el seu concurs i ara toca gaudir el moment. El projecte tindrà com a plataforma la plantilla d'enguany, però ja es treballa per firmar jugadores del nivell de Maria Espanya o Marina Delgado. Només en jugador mallorquina segur que serà molt difícil o impossible. O sigui, si la nostra principal és continuar el nostre projecte de jugadores d'enguany, poder que tornin en aquest projecte, s'assumin un parell de jugadores mallorquines i després fitxar un parell més de fora. Sigui com sigui, el que no hi faltarà és il·lusió. Tampoc des de la banqueta, amb una primera experiència a escala nacional que David Uribe veu com una gran oportunitat. Mai m'hagués pensat estar aquí fa un any o un any i poc enrere i molta il·lusió, tant per part meva com d'anar a l'Erraqueni a començar aquest projecte que hem començat tots junts i continuar-ho és una passada per nosaltres. El Sant Josep ja està aquí i sembla que ha vingut per quedar-hi.